som novament en directe des de la plaça de la Vila i com poden sentir i veure tot seguit una plaça de la Vila que es troba força plena i que està a l'espera de seguir aquest ball. Just acaba de començar. És festa major! Si en aquesta plaça hi som, no és per fer-hi res de mal, és pel ball de les gitanes, el per què hi aguanto el pal. Companyes, fem via amunt, fem via sempre, companyes. Deixeu que digui la gent i que rigui de nosaltres. Poden ben riure de mi, que jo m'enric de l'Espanya, dels polítics en general i de tots els que esteu aquí dalt. Com m'agrada la política! Com m'agrada el merder! I és que aviat canviarem d'alcalde. Perquè, Marcel, no ho saps fer bé. I és que això de no tenir la majoria se us ha posat molt malament. Ja no podeu moure el cotarro, ni cagar-la tant, ni tranquil·lament. I és que, socialistes, no sou Déu. Que us heu pensat que ho podeu fer tot? 8 regidors per tantes regidories. Marcel, en què somies? Em sap greu informar-te que lo nostre ja no s'aguanta. Però com que jo sóc molt espavilada, ja en tinc una de pensada. Podria liar-me amb el Regull de Ciu? Aquest sí que és un bon partit. Advocat, ben plantat. Llàstima que sempre et mires el Malic, com el Mas, el teu amic. I és que jo, quan penso en la dreta catalana, se'm penseix la magrana. I amb el Calart? Però seria com menjar-se un frigopier, que és molt vistós, però de seguida s'ha fos. I amb el Bernat? Ai, és una mica pesat. Segur que amb tanta xerrera se m'adormia i no em faria la feina que em motiva. I és que amb aquest noi li falta iniciativa. I amb el Navarro de la CUP, que sembla el buitre del Lucky Luke. Oh, quita, bitxo, que encara tindria un ensurt. Qui em deixo? Por la Cruz de Caravaca i la Santíssima Trinidad. Que em mori de mà si amb el PP m'he d'embolicar. Mare de Déu, Senyor, Santa Maria, deu-nos protecció, que la cosa està mal parada i de bons polítics Vilafranca està faltada. Que ja ho deia mon avi, quan un polític es mor, tothom va veure com se l'enterra, però per assegurar-se de que queda sota terra. Però que t'has tornat boja, gitaneta. Que si no pares de garlar, haurem d'anar al Quartelillo a ballar. Va, mostra'ns ara un tomb de gràcia, que veurem les teves gràcies. Gitanilla! Venga, amunt, gitanilla! Aquestes sí que són gitanes. Gitanes de condició. I per nostres culpes i errades, us en farem una demostració.
fet el cordó i ara tot seguit doncs, haurà d'anar-lo desfent. Uns mesos més i després toca de fer. La gent d'allà no en fot ni puto cas. Allà, parlem a provar, eh? Gitanilla! Sí! Res, igual que abans. Bueno, és igual. Aquestes sí que són gitanes, gitanes de condició. I per nostres culpes i errades ballaran aquests dos galerons. Sandra. I és que a Vilafranquins vaig calent. En sèrio.